Rússia, regió de Novgorod. A primera vista, sembla que es tracta d'una fortificació defensiva de formigó. Des d'aquest angle, l'objecte s'assembla molt a un búnquer militar rodó. Però els búnquers no són de granit. Aquesta és una gran pedra natural. La pedra té una forma molt estranya. Per un costat és arrodonit. A l'altre costat, la pedra té un angle recte. Aquí hi ha un avió i aquí un avió. Les cares estan situades en angle recte entre si. La part posterior de la pedra té una forma bisellada i aquí hi ha un angle evident. Al revers, l'alçada de la pedra és menor. La part superior és sorprenentment plana, com a plataforma per a actuacions pop. L'administració local va facilitar bancs per als espectadors. Plataforma escènica de granit natural. Cap teatre es pot permetre això. La part visible de la pedra pesa unes 500 tones. Ningú sap quines són les dimensions de la part subterrània de la pedra. Us mostraré les coses més interessants. La pedra es troba sota el nivell del sòl. Uns 2 metres. Aquí hi ha una superfície plana. La pedra es troba molt més avall, perquè aquí passava un riu. Hi havia aigua al voltant de la pedra. Aquí hi ha la riba esquerra de l'antic riu. Hi ha el marge dret. Anteriorment, la superfície de l'aigua estava a aquest nivell. La plataforma de granit estava envoltada per tots els costats d'aigua. Aquí hi circulava molta aigua. Un fons pla es produeix quan l'aigua flueix contínuament. Però avui aquí està sec. Fa temps que no hi ha aigua. Del gran riu no en queda gairebé res. Un corrent prim molt feble. La ciència explica l'origen d'aquesta pedra com un accident. El joc de les forces naturals. Però la pedra té una forma molt estranya. 3 plans en angle recte. En aquest costat hi ha un cilindre quasi uniforme. Una plataforma superior plana que és còmoda per a la gent. La plataforma superior es troba just per sobre del nivell de l'aigua antiga. Sembla més una estructura que algú va construir, creat per a una tasca pràctica concreta. Probablement la finalitat de la pedra estava relacionada amb l'aigua.